Seguirem aquí, al peu del canó, hi haurà dies molt difícils, no sempre podrem fer tot el que volem tan ràpid com voldríem. Hi haurà dies també de conflicte i de tensió. Seguirà sent necessari a vegades ser contundents i mai deixar de dir les coses pel seu nom, però ara més que mai, que hem vist lo nerviosos que estan, no caurem en les seves provocacions. No caurem en les seves provocacions. Estan cada dia intentant burxar-nos, cada dia intentant que ens barallem entre nosaltres, i nosaltres som la gent de la fraternitat, de la generositat, de la valentia, de la gent comuna que està aquí per feminitzar la política, per poder posar la vida al centre de totes les prioritats i per demostrar que efectivament una altra política és possible. I ho serà sempre amb tots i totes vosaltres. Us necessitem, us ho devem tot, us estem profundament agraïdes per haver arribat fins aquí, perquè el que estem fent és èpic, és un miracle i ho està fent la gent comuna. És un honor, de veritat us ho dic, és un orgull poder ser una cara visible d'aquesta revolució democràtica. Gràcies de tot cor.